que el grup parlamentari popular català acabem de presentar en el registre del Parlament de Catalunya la nostra proposició de llei en relació a l'impost de successions i donacions per tal que a Catalunya els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya no continuïn pagant injustament un impost que al nostre entendre ja no haurien de pagar, que, com sabeu, ja hem dit reiterades vegades que és un impost injust i desfasat i que no respon ja a aquestes alçades als motius pels quals va ser creat en el seu moment, que a més genera un efecte discriminatori important sobre la nostra ciutadania, atès que en la resta de comunitats autònomes, especialment, òbviament, en aquelles que governa el Partit Popular, aquest impost ja no grava tant o no grava gens a les persones com passa encara a Catalunya, malgrat la reforma que es va fer l'any anterior, però que, com vostès saben, per nosaltres no és suficient. I, per tant, avui nosaltres presentem aquesta proposta nostra que ara els hi explicaré. És una proposta que és molt fàcil d'entendre, perquè el que fem és fer un article únic en el qual el que proposem és que, una vegada calculat l'impost sobre la quota íntegra, la quota tributària, s'apliqui una bonificació del 99,9%. I que, per tant, això, com succeeix també en alguna altra comunitat autònoma governada per el Partit Popular, com deia, deixi de ser un gravamen per als ciutadans de Catalunya. Referit això als parents de primer i segon grau, és a dir, cònjuges i fills. Vull cridar l'atenció sobre l'especial rellevància que té la presentació d'aquest projecte, d'aquesta proposició de llei avui per part nostra, perquè nosaltres entenem que en aquests moments a Catalunya s'està produint un incompliment flagrant de compromisos electorals per part de Convergència i Unió, de qui governa en aquests moments, atès que aquesta és una promesa que en el seu moment no només ha defensat el Partit Popular, que ve fent-ho des de fa molts anys. El Partit Popular de Catalunya, aquí, en aquest Parlament, ve defensant aquesta pràctica eliminació o supressió de l'impost de successions i donacions des de l'any 99. Ho ha defensat en diferents ocasions en aquest Parlament. Hem presentat diferents iniciatives i mai han prosperat, però en l'última legislatura, com vostès saben, Convergència i Unió també es va afegir precisament en aquesta voluntat de suprimir aquest impost.